Llocnou d'en Fenollet està de festa des del divendres passat i no són pocs els que han passat el cap de setmana disfrutant de la programació d'activitats tan ampla que hi ha per enguany. Els més joves van ser els primers en posar-se en marxa amb el circuit de minimotos que es va instal·lar al poliesportiu del poble. Aquests vehicles no es poden matricular perquè no tenen validesa legal a l'àrea urbana, però van néixer per a circuits tancats i construccions compactes, divertides i cridaneres. Les minimotos tenen poca cilindrada per a evitar accidents greus, però són perilloses perquè van a una velocitat important i a poca alçada del terra. Arribaren a Espanya en l'any 1992, però no es van fer populars fins a l'arribada de les minimotos vingudes des de Xina, que les convertiren en un vehicle assequible per a la majoria de butxaques. En acabar l'exhibició de minimotos, a migdia, un dinar en homenatge als jubilats va reunir a tots els majors del poble, que es posaren ben mudats per acudir a la cita que cada any es té preparada a l'Ajuntament. Com no podia ser d'altra forma, els festers compartiren mantell amb els seus majors, ja que també tenen el seu propi protagonisme durant totes les festes. Ja per la vesprada va tindre lloc una exhibició de doma i domini del cavall en el poliesportiu, on tots van poder acudir per veure de primera mà uns exemplars elegants i ben cuidats. Carruatges brillants i cuidats especials per als equins van donar pas a la mostra posterior. Però l'activitat més esperada pels valents va tindre lloc el diumenge per la vesprada. Una solta de vaquetes jovenetes donà l'alegria als xics del poble, que no van dubtar en fer-les front per a que tots disfrutaren de la festa.